I dels més joves als més veterans. Després de 38 anys cantant la història del poble valencià, Altai ha dit adeu amb un concert multitudinari a València. 3 hores d'emocions que repassa amb nosaltres la seva alma mater, Vicent Torrent. Fem el comiat, el més desitjat, justament des del rovell de l'au de casa nostra, des de la nostra estimada ciutat de València. Any 1976, primer tall del primer disc. Les mamelles ja funcionen, rius de llet veiem passar, però no hi ha qui la taste, algú se l'ha estat xuflant. Nosaltres el que hem empenyat és en promocionar la manera de cantar dels nostres majors. Com ho hem fet? Doncs ho hem fet cantant d'aquesta manera, restaurant un poquet la música, afegint tecnologies actuals i, sobretot, parlant de les coses que a nosaltres mos passaven. Pere, Ramon i Gregori, Jaume, Gaspar i Rafael, són la secció 24 i els 6 fan alhora el mateix moviment. Primera llarguen la dreta, després xafen amb el peu, giren la peça amb l'esquerra i la passen al següent. I se'ns han quedat fora una barbaritat de col·legues molt propers. A tots ells anem a dedicar este concert. Que torni a la llum del dia en un primer cadafal. Tot el poble que va viure prengue el lloc en igualtat. No estàvem allí absolutament tots, però sí que la gran majoria i sobretot la gent que més implicada ha estat en el tall, a nivell de fer arranjaments, fins i tot de fer composicions musicals. Lliures diners diuiters i un nou patriotisme passa. Està en discussió la corona de reines d'Espanya, els dos aspirants. La selecció de temes per al concert de comiat en el seu 80% no va ser complicada. Són les cançons que més populars s'han fet, que la gent més ha assumit com a seues. Així un tos de casa que la festa bull, El dolços de nata i coques de brull, pulimenteu fustes i emblanquineu murs. perquè Carles d'Àustria ha jurat els forts. València consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol, crespons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. Vergonya, cavallers, vergonya, feu de la llei vella. La sensació de veure que una cançó te supera i desapareix de les teues mans, que ja no és teua, ja és del poble, doncs és el súmmum. Damunt de les muralles que han alçat en el carrer, Per damunt de tot viurem, per damunt de lleis i muralles que han alçat en el carrer, armarem la moixeranga i entre tots la muntarem. Passarem a l'altra banda, per damunt de tot viurem. En Amparito i en tots els del tall, en memòria d'Enric Ortega i en memòria de Miquel Grau. Cridar vull l'estatut a Miquel assassinaren. Tinc un record molt bo de la petenera Miquel Grau que cantàrem a capella. És una cosa de molta implicació personal, no?, entre els que estan cantant. Hem d'estar tots molt junts, molt units. I ahir jo vaig sentir unes emocions molt particulars. Tot lo poble. oremus ciutadani, València, Deus da nobis governum justum. Libera-nos, Domine. Que vinga la llum, abans que el petroli ens omplirà de fum.
Ara estic un poquet en un núvol, no? Perquè l'experiència de l'últim concert va ser molt forta i, en general, l'experiència de l'any de comiat ha sigut molt bona per a nosaltres. S'ha equilibrat molt i ens ha fet entendre que se n'anem en un bon moment, que la gent ens estima, que hem fet alguna cosa útil. Nosaltres ja se n'anem, vos deixem el rebost ple de cançons, que si mantres, que diguem, que si tios canyes, que si cançons líriques, que tot el que vulgueu. Però gasteu tot el que vos faça falta, buideu el rebost i que torni a omplir un altre en més cançons, perquè aquestes coses, nosaltres som optimistes en el futur, però aquestes coses no s'aconsegueixen a soles. Hi ha que estar ahí, hi ha que estar bregant. Tio canya, compres les claus de la casa, posa-li un correllat nou, Pense continuar fent música i continuar escrivint coses que encara no he explicat prou i que van rodant per ahí, sense pressions ni sense previsió de publicacions o de directes, però sí, anar fent i passar-me-ho bé en tot això. Cròniques del carrer diuen, cròniques del carrer diuen, d'uns més gent del tio Cany, que són metges a València i que són metges a València, professors i gent lletrada. Quan estiuen al poble i citen el tio Canya i el poble s'escolta parlant llengua castellana. Però cròniques més noves expliquen que el tio Canya ja compta amb bestes molt joves que alegren la seua cara. Mai parlen en castellà, mai parlen en castellà, com han de pres de sos pares, sinó com la gent del poble, sinó com la gent del poble, la llengua del tio Canya. Revisca la tio Canya, amb callato si et fa falta, i a València has de tornar.